amb el TDT vam arribar, bueno, arribem, jo diria que comptant a vegades, penso que podem estar amb 2 milions de persones possibles telespectadors. Jo crec que dels mitjans de Sant Cugat, el que més arriba, el que surt més enllà de lo que és la, el Sant Cugat, la seva frontera, som nosaltres. Vull dir, no hi ha de mitjà més important. Sabeu quanta gent vos veu? No hi ha estudis. Les úniques, els únics estudis que es van fer venen de l'any... No sé, hi havia un estudi, em sembla que era de l'Ajuntament, de l'any 86. I jo vaig fer una miqueta així extrapolant. Podíem comptar que el 50% algun dia veia alguna cosa. És complicat a voltes el periodisme local, no? Justament aquest contacte amb la gent de vegades és com una pressió que no tenen mitjans a nivell nacional, per exemple. Bueno, jo crec que nosaltres estem per això. Vull dir, és el nostre leitmotiv. M'explico, vull dir, donar veu, donar imatges, comunicar el que fa la gent, el que fan els grups de gent, el que fa la forma individual. Jo crec que aquesta és una miqueta la nostra feina. I sí que és cert que a mesura que ha anat creixent el poble ha estat més difícil seguir els actes, perquè cada vegada n'hi ha més, n'hi ha més. Jo sempre dic que nosaltres treballem 24 hores, perquè al dematí pels polítics, perquè fan horari laboral normal. Després tenim les entitats, que ho fan després de la feina. I després tenim els caps de setmana, que són els dos. Vull dir, avui al Vallès Occidental, l'única televisió privada, i no sé si oriental, l'única televisió privada és la nostra. Que faci continguts generalistes, que cobreixi l'activitat social, és l'única. Tot el més són municipals. No n'hi ha cap altra. L'única privadeta som nosaltres. Davant d'un espai comunicatiu que es transforma dia a dia, no que no està parat, vull dir, cada vegada, cada dia neixen noves coses, noves aplicacions, nova manera de connectar-se uns amb uns altres, etc. I això, a part de ser-hi present, que si ha de ser-hi, has de poder també ser-hi. Això és una cosa que amb nosaltres la tenim una miqueta abandonada. És cert que no. Nosaltres, les xarxes socials, les atenem, però poquet. Vull dir, no hi dediquem gaires esforços, perquè nosaltres el que som únics és amb TDT. I per tant el que volem és que la gent ens segueixi per TDT. Sí que està molt bé la televisió a la carta, però jo et diré una cosa. Si nosaltres sortim al carrer i li preguntem a la gent si ha vist alguna cosa de Sant Cugat a la carta o ha vist alguna cosa per la TDT, segur que han vist alguna cosa per la TDT i res a la carta. Jo crec que les coses neixen, es moren, etc. Aquí a Sant Cugat ha hagut una continuïtat tan gran amb el tot, en aquest cas, i és per la financiació de l'Ajuntament, tan directa i amb tants diners en publicitat. Vull dir, és l'única cosa que per mi el separa d'altres mitjans. Crec que és la diferència. A part que és un producte ben fet, etcètera, però per altra banda, sense aquests recursos, impossible. És el primer. Però... No sé, jo recordo amb molta... A mi em va agradar molt el del diari. Em va agradar molt. M'ho vaig passar molt bé. La tele... Així ara però bueno, ara... Com anàvem? Dic, ara des de la perspectiva d'una persona que ha treballat 30 anys no? en la comunicació local, com veus el panorama comunicatiu de Sant Cugat? Bueno, jo crec que s'ha d'obrir, que s'ha d'obrir. El comunicatiu de Sant Cugat està afermat, està ben lligat, massa lligat, massa lligat. I bueno, jo crec que és una cosa és una cosa política, i que es porta així polítiques des de fa temps. Ha estat també una casualitat d'arribar a 30 anys. Perquè començar a pensar... Quan comences a pensar aquests 30 anys, quan t'ho diuen, has fet 30 anys. Doncs, quan comences a pensar amb els 30 anys i les coses que has passat durant 30 anys, perquè això de la televisió no té res de lineal. I ha sigut una autèntica arrabassada, un autèntic, com es diu això, una muntanya russa. Doncs, vull dir, no era... Quan estava tranquil·la sabies que alguna cosa es preparava. Hem tingut de tot, hem tingut de tot. Ens ha passat de tot, ens ha passat de tot.
De tot. De tot. Vull dir, és un negoci... Suposo perquè ja és complicat, però és allò com... No ho sé, jo a vegades quan em diuen la tele dic que és la nostra Soyuz. I ens diuen, per què? Diu, perquè és una nau espacial, però una nau televisiva, però artesanal, feta per nosaltres, i que s'arregla amb un rotllo de cinta americana.